Bon dia, ens trobem una vegada més a l'escola virtual. Avui anem a fer un repartiment d'aquestes peces, d'aquests blocs, entre dues persones, entre dos espais. I anem a començar. Posarem una peça, anirem posant una peça a cada costat i així fins que ens quedem sense peces. Comencem amb la primera peça, la posem aquí, la segona peça, la posem a aquest costat, aquesta peça la posem aquí, aquesta altra la posem a aquest costat, aquesta peça la posem aquí i aquesta altra va aquí. I com veieu, hem pogut repartir totes les peces, 3 a un costat i 3 en l'altre. Si haguéssim comptat des del principi, 1, 2, 3, 4, 5, 6 peces, les hem dividit entre dos espais i ens donen 3 peces a cada espai. Per tant, 6 entre 2 ens dona 3 peces. I ara anem a fer-ho una miqueta més difícil, o més fàcil, depèn de com es vegi. Posarem una fulla en blanc d'una llibreta per fer un tercer espai. Ara repartirem entre 3. Les mateixes peces, que són 1, 2, 3, 4, 5 i 6, les repartirem entre 3. I anem a fer-ho així, manipulativament. Agafem la primera peça i la posem al primer espai, la segona peça al segon espai i la tercera peça al tercer espai. I continuem. Aquesta aquí, aquesta aquí, se'm cau, i aquesta aquí i aquesta aquí. I ara ja hem acabat de repartir les peces. Com veieu, les 6 peces que hi havien les hem repartit entre els 3 espais. I hi ha 2 peces aquí, 2 peces aquí i altres 2 aquí. Per tant, 6 entre 3 són 2 peces. Espero que us hagi anat bé.